Perquè al meu fill li encanta anar a l'escola. Perquè coneixen els meus fills. Perquè les professores saben unir cariño i exigència. Perquè saben sacar lo mejor de cada niño. And every father and mother. Perquè nos ofrecen cursos i activitats per a pares i mares. Perquè es treballen les intel·ligències múltiples. Perquè es treballa molt la part emocional. Perquè sempre estan a l'última en recursos educatius. Perquè ens plantegen nous reptes que ens ajuden a millorar tots. Because the day to day is important. Perquè les ensenyen a ser autònoms. Perquè hi ha una continuïtat educativa fins a batxillerat. Because we feel like at home. Tots ens coneixem. Perquè es cuiden els petits detalls. Perquè tenen una visió trascendente de la persona. Because they always listen to us. Perquè les famílies som les protagonistes. Perquè m'agrada formar part d'aquesta petita gran família. Perquè és Vieró.